I com responen les empreses a la crisi? Doncs tots ho sabem, a través d'un anagrama que s'ha fet famosíssim. ERO, Expedient de Regulació d'Ocupació. I les empreses responen a la crisi i fan EROs. EROs vol dir gent al carrer, com tots sabem. Alguns EROs s'han fet amb tota la roba del món, perquè hi ha unes empreses pobretes que no hi havia com es podien aguantar més. Però els asseguro que hi ha hagut altres EROs fets amb totes les galtes del món. Exemple paradigmàtic d'ERO fet amb unes galtes així de gruixudes. La més gran empresa de Catalunya, SEAT. Com us recordaran, SEAT, l'any 2009 va presentar un expedient de regulació d'ocupació que afectava a 5.000 persones. De seguida em vaig preguntar, cal que la SEAT posi al carrer 5.000 persones? I la resposta és senzilla. Si la SEAT va malament, sí. Si la SEAT va bé, no cal que ho faci. Me'n vaig anar a mirar el balanç de SEAT i efectivament el 2008, que era l'any anterior a la crisi, havien perdut diners. Amb la qual cosa, aparentment, quedava justificat que fes l'ERO. Però vaig tenir una curiositat. I el 2007, què havia passat? No, el 2007 havien guanyat. I el 2006 havien guanyat. I el 2005 havien guanyat. I el 2004 havien guanyat. I el 2003 havien guanyat. I el 2002, i el 2001, i el 2000, i el 99, i el 98, i el 97, i el 96, i el 95, i el 94, etcètera. Vaig calcular que només els 5 anteriors anys a que arribés la crisi, si la crisi era el 2008 que teníem balanç dolent, sumant els beneficis del 2007, del 2006, del 2005, del 2004 i del 2003, agafaves els beneficis de SEAT d'aquests 5 anys. Els reparties pel número de treballadors que tenia SEAT. Cada treballador havia aportat a SEAT un guany d'un milió i mig d'euros. No que cada treballador hagués guanyat un milió i mig d'euros, que això ja s'ho pensen que no havia fet. Què pot haver guanyat un treballador? 20, 25, siguem generosos, 30.000 euros l'any. 30.000 euros l'any multiplicat per 5 anys són 150.000 euros. Tu ets treballador de la SEAT i has guanyat en els últims 5 anys 150.000 euros. Però li has fet guanyar a la SEAT 10 vegades més, un milió i mig. Això durant aquests 5 anys. Arriba el 6è any, les coses van malament i de petites a la calle. I no únicament de petites a la calle, automàticament xantatge a la Generalitat. Perquè aleshores la SEAT se'n va a la Generalitat i diu, escolta, acabo de posar al carrer 5.000 persones, però en tinc 14.000. De manera que quan no donis diners, els altres 9.000 seguiran la mateixa sort. I ja tens a la Generalitat posant diners per salvar la situació. Cas encara més escandalós que el de la SEAT? La Nissan. Com vostès saben, fa cosa d'un parell de mesos, la Nissan va arribar a un acord amb els seus treballadors, pels quals no els hi pujaria el sou durant 4 anys a canvi de mantenir els llocs de treball. I els sindicats, com uns xaiets, ho van firmar. Potser no tenien altra solució. Vaig mirar els números de la Nissan. Cada treballador de la Nissan, cada treballador de la Nissan, l'any passat, només l'any passat, li havia fet guanyar a la Nissan 500.000 euros. Cada treballador de la Nissan l'any passat, i com que sembla que els japonesos diuen que si van a Sud-àfrica en lloc de 500.000, n'hi van 600.000, doncs ja tenen. Això és la perversió absoluta de l'economia. No és la produir cotxes per servir la gent, és produir cotxes per guanyar més. I si a Sud-àfrica guanyem 1.000 més per treballador, ens anem a Sud-àfrica i s'ha acabat la prova. I què passa? Doncs que totes les empreses van presentant EROs i van presentant EROs, i mentrestant el nombre d'aturats va creixent. A hores d'ara ja hem superat de llarg els 4 milions d'aturats a l'estat espanyol. Podem fer front amb aquests 4 milions d'aturats? Fer front no vull dir enfrontar-nos-hi, vull dir protegir-los, vull dir ajudar-los. Doncs és difícil, és difícil. Però no fa massa temps vaig llegir unes dades que em van semblar sorprenents, però que després les he vist ratificades en diferents llocs. Una universitat que tots coneixem i que es diu Pompeu Fabra va presentar una estimació, que no un estudi, perquè en aquest cas no es pot fer estudi, però sí estimacions, del frau fiscal a l'estat espanyol. I va fer pública una xifra de 80.000 milions d'euros a l'any. De seguida vaig fer un càlcul senzill. Si fóssim capaços de recuperar els 80.000 milions d'euros i els repartíssim per 4 milions d'aturats, a cada aturat li tocarien 20.000 euros. A una casa amb 2 aturats li tocarien 40.000 euros. A una casa amb 3 aturats li tocarien 60.000 euros, el qual no deixa de ser una bicoca. Què convindria? Doncs recuperar els 80.000 milions d'euros i permetre que la gent visqués una mica millor. Hi ha alguna voluntat política de recaptar aquests 80.000 milions d'euros? Cap ni una. I els hi posaré dos exemples. El primer, que no és de l'estat espanyol, però del país veí. Vostès recordaran que fa alguns mesos la justícia francesa va perseguir a la fortuna més important de França, una senyora que es diu Lilian Bettencourt, que és la propietària dels productes de perfumeria L'Oréal. Però un diari comentava que aquesta senyora no hauria d'haver fet això. Per què s'ha de buscar mal de caps anant a portar els diners a Suïssa i que ara la persegueixin? A França hi ha, i ho posava el diari, dins del Ministeri Francès de Finances,
un departament que es diu Departament de Grans Fortunes, que assessora les grans fortunes franceses com poden invertir en desgravació sense necessitat de poder tirar els calés a fora. El propi Ministeri de Finances ensenyant a enganyar el fisc. Espanya, no sé si hi ha aquest departament o no, però en tot cas el que és evident és que no hi ha cap voluntat de perseguir els que cometen frau fiscal. Exemple, fa uns mesos una jutgessa de Madrid, d'una institució que a mi no m'agrada gens, però que en aquest cas actuava bé, que es diu l'Audiència Nacional, una senyora que es diu Teresa Palacios, va cridar a declarar el primer banquer del país, un senyor que es diu Emilio Botín, quina senyora té el costum d'anar a concerts. Doncs bé, aleshores resulta que li va dir, miri, senyor Botín, vingui a declarar perquè no veig clara la seva situació. No és pas una qüestió respecte de vostè mateix, és una qüestió respecte del banc que vostè presideix, que es diu Santander. Observen aquí uns productes d'opacitat fiscal que crec que han enganyat el fisc per un valor de 600 milions d'euros. Això ho tinc repartit en 4 expedients i ara l'estic convocant pel primer d'aquests expedients. Suposa 124 milions d'euros. Vingui vostè a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros, perquè si no veig clara la seva declaració, vostè se'n tornarà a casa seva, però els 124 milions es quedaran aquí. Com que en Botín és imant de la seva llibertat, se'n va anar corrents, doncs, a declarar, acompanyat dels 124 milions d'euros. El senyor es va donar compte que no li cabien a la butxaca i aleshores el que va fer va ser agafar la furgoneta blindada del seu banc i ell i furgoneta es van presentar a l'Audiència Nacional. Ell va baixar al segon pis a fer la declaració i suposo que la furgoneta s'hauria quedat a planta baixa. Cosa de la qual, per cert, ens informava molt bé un diari de l'endemà, quan ens deia aquella frase cèlebre: «Ahí hubo un botín dentro y otro fuera de la Audiencia Nacional». Molt bé. La jutgessa me li va prendre declaració i acabada la declaració li va dir: «Mira, senyor Botín, si vols se'n pot tornar a casa seva, però els 124 milions aquí, no fem broma». Molt bé, Botín se'n va tornar a casa seva, els 124 milions es van quedar allà, però evident la jutgessa no els volia guardar al calaix, perquè això és més aviat perillós, i va ordenar el seu ingrés immediat en el compte corrent del jutjat, obert en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit en aquell moment per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de l'anterior. Molt bé, quan els periodistes van veure aquesta escandalera, el que van fer immediatament va ser anar a entrevistar el que aleshores era ministre de Finances, un senyor que recordaran que es diu Pedro Solbes. I li van dir: «Escolta, senyor Solbes, miri què diu la jutgessa, que sembla que en Botín li està virlant 124 milions. Se suposa que vostè, en defensa de l'interès públic, anirà perseguint el senyor Botín». I en Solbes, com si me l'estiguessin cremant, diu: «No, jo en Botín no, que no hi tinc res, que és un home entranyable, honorable, amigable, estimable, no sé quantes coses més». Per què en Solbes feia aquestes declaracions tan amables envers en Botín? Jo no sé si és amic seu o no, i tampoc m'importa. Però el que és evident és que en Solbes era, en aquell moment, el responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics de tots els partits polítics saben que almenys un cop cada 4 anys han d'estar bé amb els bancs perquè els financin la seva campanya electoral. I quan el president del govern diu es dissol el Parlament, ja tens els responsables econòmics de tots els partits polítics de dreta, de centre i d'esquerra començant un via crucis a veure d'on obtindran els diners per finançar una campanya que, segons els escons que obtinguin, podran o no podran tornar aquests crèdits. I aquesta campanya, aquest via crucis, tots el coneixem. Primera estació, Banco de Santander. Segona estació, Banco de Bilbao. Tercera estació, La Caixa. Quarta estació, Palau de la Música. I així, successivament, a veure si poden o no poden obtenir els recursos. Amb la qual en Solbes deu conèixer molt bé aquella declaració que diu «Nunca mueras la mano del que te da de comer». Amb la qual, evidentment, en Solbes mai perseguiran en Botín mai pagarà els impostos, mai recuperarem els 80.000 milions d'euros i tots amb un pam de nas.